Llavors, quan jo em vaig veure en la sala d'espera, allà a psiquiatria, jo que havia estat acompanyant a persones amb diversitat funcional i amb problemes de salut mental, jo tenia uns prejudicis que em vaig posar a plorar i dir, què faig aquí, mare meva? I encara la vida se'm tirava més a sobre. Per què faig jo aquí? Però pels prejudicis que jo tenia. Doncs és que tothom els tenim. Tots els tenim. I els tenim per por. Per por i perquè ens pensem que això li passa a altres persones. A tu, jo em pensava que jo mai de la vida, a mi mai de la vida, perquè m'han passat coses grosses a la vida i jo sempre he tirat endavant, jo sempre he sigut una tia d'aquestes que es diuen, no?, de, que echa pa'lante, no? I hi ha molt prejudici d'això, de dir, és que la depressió només la tenen les persones dèbils. És que jo sóc fort, a mi no em pot passar. I és mentida. És mentida. No depèn de la teva fortalesa. Perquè jo sempre, ja et dic, he passat moments greus a la meva vida i els he passat. Però aquesta vegada jo no vaig poder. I jo em considero que sóc una dona forta i amb debilitats també. És que ens pensem que la debilitat és una cosa negativa o és que no, és que tot té cabuda. No podem ser sempre forts ni fortes, no? I llavors, doncs això, molt prejudici de tu, depressió, però què m'estàs dient, no?